veí de Gandia mor en les inundacions i deixa dos xiquets orfes. La sa força ompli de solidaritat. Un veí de Gandia mor en les inundacions i deixa dos xiquets orfes. Es confirma la pitjor de les notícies, un veí de Gandia, Màrius Servan, ha sigut localitzat mort en Ribarroja del Túria a conseqüència de les inundacions del passat dimarts. Aquesta tràgica pèrdua se suma a la circumstància de la família, ja que fa dos anys havia mort la seva dona, per la qual cosa els dos fills menors de la parella han quedat orfes. El Departament de Benestar Social de l'Ajuntament de Gandia s'ha fet càrrec en un primer moment de l'atenció d'aquests menors fins que la seva família biològica, avis i oncles, puguin assumir la tutela. A més, el consistori ha sufragat també l'enterrament. D'altra banda, es continua buscant a un altre camioner de Gandia desaparegut en la Riguada. Es tracta de Bassem Zeitoum, de 72 anys. Al tancament de l'edició d'aquest informatiu, la família no tenia cap notícia. L'últim que se sap és que el dimarts, a les 3 de la vesprada, es dirigia a retornar el camió a la base, però mai va arribar. La societat civil continua liderant la iniciativa per a enviar productes de primera necessitat a les zones afectades per la Dana a València. En aquest sentit, encara que són moltes les entitats comarcals que estan desenvolupant aquest tipus de tasques, Alma de Acero va ser una de les pioneres a l'hora d'articular una logística capaç, amb ajuda de la policia local de Gandia, de recollir aquests articles i de traslladar-los a les àrees afectades. I ara faran un pas més, ja que obriran de forma temporal un tinglado del port de Gandia per a recollir més productes. Serà des de demà dimarts al divendres, en principi amb horari de 10 a 21 hores, i ja el dissabte s'enviarà un tràiler amb tot el recollit. Així ho ha confirmat el president d'Alma de Acero, Pep Grimal, que ha explicat que en aquests moments s'atendran necessitats específiques, ja que el menjar i la roba ja ha arribat en quantitats importants. Així doncs, el que requereix ara són articles de neteja, higiene personal i productes infantils, amb un llarg llistat que es pot consultar en la web d'Alma de Acero. Per cert, Grimal ha insistit en el caos que existeix i que ningú sembla que siga capaç de posar ordre en esta àrea devastada, sense un referent que canalitzi tota l'ajuda que s'està dirigint a la zona. Inactiva i sense previsió de resoldre's. Així continua, segons el comunicat d'Adif, la línia seu de Rodalies que realitza diverses parades entre València i Gandia. Ahora es que vivo en Gandía, pero trabajo en Valencia, así que normalmente cada mañana cojo el tren a las 8:30 para ir hasta el trabajo, pero con la situación actual, de momento tenemos que apañarnos o con los BlaBla o con los buses. Es mantenen les restriccions de mobilitat fins a dimecres pel moment per a prioritzar la circulació dels vehicles, dels serveis d'emergència i ajuda a la zona. Una situació en què s'han vist involucrades totes aquestes persones que cada dia pujaven al tren amb destinació València per diversos motius, personals, acadèmics o laborals. Avui també han hagut de viatjar i, per cert, s'ha afegit un motiu més, el de la solidaritat. A mi em va pillar a Barcelona perquè estudia allí, aleshores per a vindre ací vaig haver d'agafar un autobús de Barcelona a València que tardava 4 hores i després de València a Gandia vaig haver d'estar 2 dies a casa dels meus pares perquè els busos a Gandia estaven tots complets i després tardi unes 3 hores i mitja o 4 per a vindre cap ací i vull que torni una altra vegada. Clar, perquè allí les classes no estan suspeses. Ja fa dies que vull anar, però per les alertes que han votat, pues, els meus pares tampoc m'han deixat perquè tenien por i pues, tinc moltes ganes d'ajudar els meus amics perquè, pues, per desgràcia, tinc molts per allí i pues, a veure què puc fer, què puc aportar. Davant d'aquesta situació, l'autobús s'ha convertit en una opció. A Gandia, l'Ajuntament comunicava a nit que l'empresa concessionària del servei d'autobusos anava a ampliar els horaris. A les 8:45 ha eixit el primer vehicle amb recorregut directe a València. Al llarg del matí han anat ampliant els horaris i canviant el recorregut segons les necessitats de cada moment. Hemos venido de València dos persones pues, para informar a la gente, para apoyar y... Y bueno, pues con la cantidad de autobuses necesarios para cubrir todos los servicios que hagan falta. Nosotros estamos cubriendo Gandía-Valencia, sí, servicios directos y con paradas en la estación de autobuses de Valencia.
El Centre Social Marceli Pérez del Grau de Gandia ha obert avui les seues portes després de les obres de reforma de l'edifici. Els veïns de la barriada compten ja amb el que coneixem com l'Ajuntament del Grau, ja que podran fer a partir d'ara moltes gestions sense necessitat de desplaçar-se al centre de la ciutat. L'actuació s'ha realitzat gràcies als fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, dotat amb un pressupost de 1.200.000 euros, dels quals 300.000 euros han estat sufragats pel govern municipal. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocina els esports. Arranca la que, entre cometes, podria ser la setmana ja de la tornada a la normalitat, molt entre cometes, després d'un cap de setmana on tot, completament tot, s'ha paralitzat per una catàstrofe que va ser impossible d'oblidar. Així doncs, comença una setmana amb la idea de començar també a plantejar quants es recuperaran totes les jornades esportives d'este cap de setmana passat i amb les que ja les instal·lacions esportives, així com han fet també els centres educatius, ja tornen a estar oberts per intentar donar-li una normalitat a la nostra vida, una normalitat estranya, una normalitat tensa i amb un mateix tema de conversa en tots els corrillos, però que intente mantindre'ns esta normalitat estranya un poc al marge a nivell psicològic de tot el que ha ocorregut. D'este cap de setmana ja saben que s'ha suspès completament tot i ja hi ha algunes dates tancades per a estos events. Per exemple, si en principi el proper 10 de novembre per la vesprada es disputarà al Trinquet de Bellreguard la final de la Copa de l'Espai Professional, on juga per exemple Oliver Salelles segon, o també la Marató Roller, que anava a disputar-se ahir de matí en la platja de Gandia, finalment la podrem disfrutar el proper 8 de desembre amb el mateix recorregut. A poc tot anirà posant-se al lloc, a poc tot anirà posant-se a la seva data. La part complicada, la part difícil o pràcticament impossible serà la d'oblidar un episodi tan dur per a totes i tots. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.